Amb 7 minuts de retard pel creuament de Planoles, aquí el tenim. Aquest és l'últim que ens pujarà avui fins a la torre. I ens marxa i ens farà l'entrada per la boca sud del túnel de Toses. La 115 i Cabdal que se'ns en va. I jo per avui ja n'he fet prou. Ho deixo o passo al relleu pel company amic Renfe Mercaderies, que és el que agafarà el relleu demà. Ara sí. Doncs això és tot des de Toses. Adéu-siau.